El Teatre Auditori de Granollers acull aquest divendres a les 8 del vespre les últimes sessions del projecte Tots dansen. Més de 600 alumnes de 9 instituts de la comarca han passat aquests dies per l'escenari de la Sala Gran per interpretar un espectacle de dansa contemporània. Ja fa 6 anys que la Xarxa Transversal i el Mercat de les Flors, amb l'Associació Cultural de Granollers, promou aquest projecte per apropar la dansa als joves. A la mateixa sala, dissabte a les 9 del vespre, arriba Adossats, un dels plats forts de la temporada. Una obra àcida i punyent que aprofundeix en les relacions familiars. Tres generacions de Jordis es preparen per celebrar el dia de Sant Jordi plegats quan les discrepàncies comencen a aparèixer. Jordi Casanovas dirigeix aquest espectacle escrit i interpretat per Ramon Madaula. La música també serà protagonista aquest cap de setmana. A la Sala 9B1 aterren Obeses per presentar el seu 5è disc d'estudi Herois. En el marc de la gira tornen els herois. Serà dissabte a les 10 del vespre. Abans, però, serà el torn de setembre i el seu segon disc, Feres i Treves. Per acabar, dues propostes familiars. Rolf and Flora a l'Amazones, un concert de The Pinkertones, diumenge a les 6 de la tarda al Teatre Auditori de Granollers. I Supertietes, dissabte a les 6 de la tarda al Teatre Auditori Camp Pelots de Canovelles.